Eres una inútil. Eres una inútil. No vales nada. No vales nada. Mírame cuando te Mírame hablo. cuando te hablo. Aquí mando yo. Aquí mando yo. Les coaccions, les amenaces, els maltractaments continuen sent els motius principals pels quals les dones denuncien davant la Policia Nacional un presumpte cas de violència de gènere. Del 2017 al 2018, aquest tipus de denúncies augmentaren un 8%. Del 2018 al 2019, pujaren un 16%. Ese incremento de esas denuncias es porque la gente es más consciente. Es más consciente de que no puede, digamos, permitir que su pareja o su expareja pues, le maltrate. Entonces se anima más a denunciar. La Unitat de Família i Dona de la Policia Nacional apunta que han notat també un increment de denúncies per part de gent jove i adolescents, fins i tot qualsevol lota de 13 anys que sortia d'una relació. El més comú és la distribució d'imatges íntimes. Entonces, claro, nos encontramos con delitos que están contra la revelación de secretos, contra la intimidad o incluso de corrupción de menores, porque si son menores podríamos entrar en esos artículos, que están dentro del ámbito de la violencia de género porque han sido parejas y se han realizado por haver sido pareja, o sea, por dentro, en plan vengativo. Allò que preocupa les autoritats és el contacte directe que tenen els menors amb la pornografia, ja que els fa distorsionar la realitat i deixar de banda l'efectivitat. La llei de violència de gènere aprovada el 2004 recull que la policia pot actuar d'ofici sempre i quan hi hagi qualque indici d'agressió i sense que la víctima denunciï. Aquest 2020, que tot just acaba de començar, ja ha deixat les primeres víctimes de violència masclista. Una dona de 28 anys i la seva filla varen ser assassinades presumptament a mans de la seva parella sentimental el passat 6 de gener a Esplugues de Llobregat. Segons el Consell General del Poder Judicial, l'any 2019 es va tancar amb 55 dones mortes arreu d'Espanya. A les Balears hi va haver una víctima mortal per violència de gènere. Va ser, recordeu-ho, el mes de setembre a la colònia de Sant Jordi. D'ençà que hi ha registres que comptabilitzen les dones que han estat assassinades per les seves parelles o exparelles, a Espanya han mort 1.033 dones, 35 d'elles a les Illes Balears. L'any que més dones mortes hi va haver a les Illes va ser l'any 2016, amb 6 dones assassinades. Fins a l'octubre de 2019, els jutjats de les Balears han tramitat 4.542 casos de violència masclista. La tendència fa anys que va en augment aquí a les Balears. De 2017 a 2018 hi hagué un 8,5% més de dones víctimes de violència masclista, concretament 5.825 víctimes. Mentrestant, al conjunt d'Espanya, la xifra d'un any per un altre pujava, ho veiem, un 0,2%. Els experts asseguren que l'aprovació de la llei de violència de gènere el 2004 va suposar un canvi important dins la societat, però 15 anys després les xifres no minven i es reclamen més accions de conscienciació. Alguns articles de la Llei de Mesures de Protecció Integral contra la Violència de Gènere, com són els de la publicitat discriminatòria, la prevenció i educació o l'assistència jurídica, duen l'empremta de l'actual directora de l'Institut Balear de la Dona. Va participar en el redactat quan era presidenta de l'Associació de Dones Juristes CEMIS. Són milers de dones les que, gràcies a aquesta llei integral contra la violència masclista, avui no tenen la necessitat de conviure en la violència. La norma va fer que s'incorporessin mesures concretes per combatre i visibilitzar el maltractament cap a les dones en l'àmbit privat. També va servir perquè el focus del càstig es posés en el maltractador i per atorgar a les víctimes recursos d'ajuda i defensa. A més de la protecció, també se'ls ha donat una oportunitat per una nova vida. Tot i així, les eines per posar fre a aquesta xacra continuen sent insuficients. Des del 2003 són 1.033 les dones assassinades per les seves parelles o exparelles. Avui per avui encara no poden dir que això hagi significat una mancança d'assassinat masclista. Des de la seva entrada en vigor, més d'1,5 milió de dones han denunciat un maltractament.
Per acabar de completar aquesta llei, alguns col·lectius feministes reivindiquen que la violència de gènere no només es du dins l'àmbit de la parella. També voldrien que s'aprovés una normativa de consentiment sexual.